vull explicar-vos què són els implants dentals. L'implant dental és realment el substitut de l'arrel, on cargolem la dent. I l'implant dental té un èxit a llarg plaç, a estudis a 20 o 25 anys, superior al 96%. És a dir, és un tractament molt exitós, que a més avui, el 2021, és un tractament molt senzill, aprofitant les noves tecnologies com són els tacs o la impressió digital. Tot va guiat i tot aprofitem exactament allà on està l'os i sabem perfectament on està l'os i on posar l'implant. Per tant, necessitem incisions o cirurgies molt poc invasives, mínimament invasives, que no generen molèsties ni desconfort pel pacient. És un tractament, com dic, de poca invasió i que permet al pacient recuperar la funció i disfrutar d'unes dents noves per sempre.